una llibreria en els temps que corren ja és una certa militància, no? I el fet de poder aportar un espai més de cultura a Igualada, per nosaltres ja és un fenomen, ja és un fet social, no? La llibreria Igualada, en principi, és una llibreria generalista. Des dels seus inicis, l'any 89, han procurat tractar una mica de tots els fons, amb especial atenció amb tots aquells llibres que no tenim que hagin de fer encàrrec. Doncs es trobava que aquí a Igualada no hi havia cap lloc on poguessin comprar partitures. Per tant, vam començar fent una llibreria generalista amb aquesta especificitat de partitures. Ens agrada moltíssim la literatura infantil, darrerament s'estan editant coses magnífiques per a aquestes edats i ens agrada molt potenciar-ho. Doncs en principi un lloc per recomanar. Procurem ser bastant lectors i a partir d'aquí ja coneixem bastant els gustos de molts clients i quan veus un llibre de novetat encara abans d'arribar ja estem pensant en segons quins clients li pot agradar aquest llibre. No és només una llibreria, és també un punt de trobada, és un punt d'activitats diverses que fem, ja siguin només organitzades per nosaltres o en col·laboració amb altres entitats de la ciutat. Tota una sèrie d'activitats complementàries a la llibreria per ser una mica referència cultural. Activitats, presentacions de llibres, també al principi havíem fet contes. Sempre hem deixat un espai per qualsevol que pogués exposar. I després una altra cosa que mica en mica ja vam implementant és el fet que estiguem al costat d'un espai molt emblemàtic d'Igualada, que és la Capelleta de la Mare de Déu de Montserrat. Hem organitzat concerts a estudiants, amateurs, professionals que volguessin rodar un repertori o simplement portar-lo a la llum pública. A part de ser un comerç de proximitat com tota la resta, el tret diferencial és el tema cultural. És a dir, el tema de cobrir aquelles inquietuds o ajudar a cobrir aquelles inquietuds que pugui tenir qualsevol persona que estigui interessada en la cultura. Tenim moltes vegades dificultats a l'hora de fer nosaltres pròpiament alguna activitat perquè és que hi ha moltes coses i llavors es cavalquen, no? Veig esplèndid perquè jo no havia vist mai una Igualada tan plena d'activitats culturals diverses, multicolors, on penso que hi entra absolutament tot. Jo crec que Igualada en aquests moments té una oferta cultural molt bona.